Estem vivint un moment de canvi constant i aquest canvi no sabem quan acabarà. O sigui, l'època en la que estem vivint es recordarà segurament en el futur quan l'analitzin com el moment de la revolució digital, el moment en què a partir de mitjans, finals dels 90, internet arriba. I en l'àmbit de la cultura ens afecta molt especialment en dos grans aspectes. El primer, l'accessibilitat, o sigui, l'accés als continguts culturals canvia. Canvia d'una manera com no ho havia fet probablement en alguns casos en els darrers 100 anys, i en d'altres fins i tot en molts més segles. És allò que en diuen passar de la revolució Gutenberg, no? La galàxia Gutenberg, a la revolució o la galàxia Marconi, que va significar les ones i la ràdio, a passar a la galàxia o a la revolució Google, que és la que estem vivint avui. Aleshores, l'accés als continguts és molt més directe, molt més fàcil i alhora també molt més obert. Això el que provoca és que segurament els intermediaris, aquells agents que formen part de la cadena tradicional de valor del món del llibre, del món de la música, del món del cinema, han d'adaptar el seu dia a dia, han d'adaptar els seus continguts o han d'adaptar també la seva manera de treballar o fins i tot en alguns casos desapareixen perquè es creen agents o es creen intermediaris completament nous. L'accessibilitat també fa que el creador pugui tenir una finestra molt més directa cap al seu públic, per tant, fa que si sap gestionar i es porta bé, aquest creador pugui arribar d'una manera molt més fàcil i assequible a un públic molt més gran del que mai hagués pogut arribar. Si tradicionalment en el món de la cultura havíem tingut aquests grans agents globals, les grans majors, els grans editors, gent que en essència havia començat el seu negoci treballant en els continguts, i per tant, en el fons s'havien acabat convertint en grans grups empresarials que tenien 1000 ramificacions diferents, però en l'origen eren editors, o eren cineastes, o eren il·lustradors, animadors. El que tenim ara és un canvi de paradigma radical, perquè els agents que ordenen avui el panorama dels continguts culturals en l'àmbit digital són Google, Amazon, Microsoft, Apple. Són empreses que parteixen de la base de l'enginyeria, parteixen de la base de la tecnologia, parteixen de la base de la innovació tecnològica i a partir d'aquesta innovació agafen continguts creats des de l'àmbit artístic, des de l'àmbit de la cultura, per nodrir aquesta revolució, per fer una mica, com diem, de carburant d'aquesta revolució i fer avançar els seus projectes, bàsicament de dispositius tecnològics o d'eines de distribució de continguts en xarxa. Per tant, la sensibilitat cap als continguts que corren a través dels seus canals, dels seus dispositius, de les seves xarxes, en essència és molt menor de la que hi havia pogut haver abans. És bo, és dolent, és tal com és, o sigui, no podem fer-hi res en contra, és tal com és. El que hem d'aprendre és aquestes noves regles del joc i veure com, des d'un àmbit català, des d'un àmbit dels creadors del nostre país, des d'un àmbit de les empreses del nostre país, des del nostre, diguem-ne, terreny, més o menys pròxim, podem trobar-nos-hi, podem fer-hi front, en el cas que s'hagi de fer front, o podem introduir-nos-hi de la manera més positiva i més òptima possible. Això que està passant en tots els sectors, està passant en el cinema, en l'animació, fins i tot en les arts escèniques i la música, que semblaria que com a arts en viu la revolució digital els afecta poc, de cara a la prescripció, a la captació, a la fidelització de públics, sense entendre què és el que està passant en el sector digital, això no podria funcionar. Per tant, estem contribuint a que totes aquestes línies de suport que ja tenim actives des de fa molt de temps i que es modifiquen de forma periòdica en cadascun d'aquests sectors, s'obrin cada vegada més a nous canals de creació, a nous canals de producció, a nous canals d'exhibició, a nous canals de captació i creació de públics que tinguin a veure amb l'àmbit digital.